Hola a tothom i benvinguts. Segur que a molts se'ns ha passat. Tenim una idea al cap, una idea gran, complexa, però no sabem ben bé per on començar per fer-la realitat. Doncs bé, com passem d'aquesta visió a una cosa tangible? Aquesta és la gran pregunta, oi? Sovint el que busquem és una mena de mapa, un pla perfecte que ens diga «fas això, després allò i arribaràs». Però la veritat és que el disseny i la creació gairebé mai funcionen així. De fet, pensar d'aquesta manera gairebé sempre acaba en frustració. Aleshores, la clau està en canviar la metàfora. En lloc de pensar en un camí recte, hem de pensar en el disseny com si fos un arbre. Un arbre ple de branques, de possibilitats, i aquesta idea, de debò, ho canvia tot. Vinga, anem a aprofundir en això. El disseny no és un pla rígid que s'ha de seguir al peu de la letra, no. És un procés viu, un procés dinàmic on anem escollint opcions, prenent camins a través de les decisions que fem a cada moment. Aquesta definició és clau. Cada elecció que fem és com triar una branca diferent de l'arbre. Acceptar això des del principi ens allibera de la pressió de necessitar totes les respostes abans de començar. Imaginem-nos aquest arbre. A veure, l'objectiu final és el fruit. El tronc és l'estructura principal, la base on tot s'aguanta. Les branques són tots els camins que podem explorar. I atenció, això és molt important. Algunes d'aquestes branques s'assecaran. Són proves que no funcionen, i això no és un problema. És una part totalment normal i sana del procés. Quan entenem això, la perspectiva canvia per complet. Si una prova no surt bé, no és un fracàs. Simplement vol dir que aquella branca no era la correcta. I què fem? Doncs tornem al tronc i n'explorem una altra, sense perdre la motivació. Anem a la base de tot plegat. Clar, abans de posar-nos a enfilar-nos per les branques, necessitem un tronc ben fort. Aquesta és la base, el que en dèiem el disseny principal. Per construir aquest tronc, ens hem de fer preguntes fonamentals, com les que veiem aquí. Què volem crear exactament? De quins diners disposem? Tenim les habilitats que calen o les hem d'aprendre? Com ho portarem al mercat? Aquestes preguntes són les que formen la base sòlida del nostre projecte. I aquest és el punt clau. Aquesta estructura principal, aquest tronc, no és la resposta final a tot. És simplement la direcció inicial, el punt de partida que ens permet començar a caminar amb una certa seguretat, sabent que el camí anirà canviant. Molt bé, un cop tenim el tronc, comença l'aventura de veritat, l'exploració. És aquí on el projecte comença a créixer, a adaptar-se, a evolucionar a través de l'acció. El procés, doncs, es converteix en un cicle. Comencem amb el pla inicial, fem proves a petita escala, observem molt atentament què passa, ajustem la direcció a partir del que hem après i continuem. És un cicle constant que, de fet, permet que el projecte ens vagi ensenyant el seu propi camí. Aquesta frase, de veritat, ho clava. Podem planificar durant hores i hores, però el coneixement de debò, la comprensió real, només arriba quan ens posem mans a l'obra i comencem a fer coses. Ara, un avís molt pràctic important, No intentem explorar totes les branques de cop. Si ho fem, el que passa és que disparem els recursos i l'energia, ens estressem i, a sobre, els resultats que obtenim no són clars. L'enfocament és absolutament essencial. Però clar, totes aquestes decisions que prenem a l'arbre, no les prenem a l'aire sense més. Estan ancorades, arrelades a uns principis ètics i a les limitacions del món real. Aquí en tenim alguns exemples. Potser una prioritat és la cura de la terra? O potser és clau reforestar zones en pendent? Aquesta ètica personal o del projecte és la que ens ajuda a decidir quines branques hem d'explorar primer. Són la nostra brúixola. Aquesta imatge ho il·lustra perfectament. És la tensió constant del disseny. Per una banda, els nostres ideals, la nostra ètica, i per l'altra, les limitacions pràctiques, els diners, el temps, les normatives. La clau de tot està en trobar l'equilibri entre aquestes dues forces. I aquí és on cal ser creatius. Si les limitacions pràctiques xoquen amb les nostres prioritats ètiques, com podem trobar els recursos per fer-les realitat? Cal pensar-hi, buscar solucions, ja sigui dins del mateix projecte o buscant finançament a fora. Vinga, doncs, ajuntem-ho tot. Si el disseny és un arbre que creix i evoluciona, hem d'entendre que el valor real no està només en el fruit final, sinó en tot el procés de creació. En el viatge en si. Aquest gràfic és genial perquè ens mostra que el resultat final és molt més que aquell pla que teníem al principi. És una barreja de la idea original, sí, però sobretot de tot el que aprenem amb les proves, dels ajustos que fem segons la nostra ètica i del resultat final que va evolucionant a partir de tot això. Al final, el missatge clau és aquest, oi? El pla és només la llavor. El disseny autèntic, el disseny sòlid, és l'arbre sencer
que creix a partir d'aquesta llavor. Un arbre que es nutreix de l'experiència, de l'observació i d'una adaptació constant. I per acabar, una pregunta que queda a l'aire per a la reflexió. Amb tota aquesta idea de l'arbre, de les opcions i de l'evolució al cap, quin seria el primer pas, per petit que fos, per començar a construir el tronc del nostre propi arbre de disseny? Vicky